I amb aquesta energia és com comencem a l'Auditori 1.2 d'aquesta setmana, eh? Fantàstiques aquestes noies. Sí, Sutil. Sutil, un trio femení de brutal. Pop independent de Tarragona. Després les coneixerem i ens tocaran una altra cançó. Ara mateix, però, passarem per la sala Trono Armanyà i arriba un muntatge altament recomanable que versa sobre quelcom que no diríem mai que passa en dos de cada tres països, i és la tortura. Després passarem pel Festival del Sicurt. Ens recomanes avui un disc molt xulo, també. Sí, sí, sí. Empty Cage. Empty Cage. Són estrangers, aquests? No. Se'ls dic pel nom, eh? No, són del Vallès. Del Vallès. Però valen molt la pena. I després ja recta final amb el grup que ens acompanya avui. Comencem? Por mi parte, quiero salir de ese estancamiento. Me imagino que tú también. ¿Mm? Por eso, he decidido introducir un nuevo elemento en la situación. ¿Qué será? ¿No te pica la curiosidad? ¿Eh? ¿Un nuevo testigo? ¿Alguien que te ha delatado? ¡No! Nada de eso. El nuevo elemento van a ser tus ojos. Quiero que veas. Bueno, y que yo pueda ver cómo ves. ¡Turchas! Bueno, bueno, bueno. Mucho mejor así, viéndonos las caras, ¿eh? Nunca me ha gustado hablar con una arpillera. Algunos de mis compañeros no quieren que el detenido los vea. Y alguna razón tienen, ¿eh? Pedro i el Capità en la Terra, aquest divendres, aquest dissabte i aquest diumenge a la Sala Trono, una obra que neix de la mà del Teatre de Cerca i el col·lectiu de teatre necessari Trono Villegas, i ens acosta a un tema sempre, vaja, delicat, complicat i dels que remou i que no et deixin diferent, com és el de la tortura. Torturat i torturador, aquí els tenim, a la pantalla. I per endavant 70 minuts intensos en els que hi passa absolutament de tot. Ara, jo, pel que he escoltat i pel que han explicat aquests dies quan han presentat l'obra de teatre, hi ha algú que es passa el 90% de l'obra assegut, eh? Vull dir, cosa que... Portant a la direcció i tenim l'Oriol Grau. Benvingut, què tal, com estàs? Hola, gràcies. I el torturat, el Pedro, és en Pep Linares. Gràcies per ser amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Escolteu, no només venir això, felicitats ja, eh? Vull dir, ha de ser una cosa intensa. Ho és, no? Ho és. És una obra intensa, profunda i la gent sortirà amb una motxilla de contingut increïble. Així és com comença l'obra de teatre? No, això és la segona escena. N'hi ha quatre, i aquesta és la segona. Aquí ja està una mica més torturat que la primera, diguéssim. Sí, però clar, digui... A la primera, de fet, el Pep no parla, està tota l'estona encaputxat. No diu ni una paraula. I només parla el només capitán? Només parla el capitán, sí. Uh-huh. Perquè ell, clar, el capitán li diu parla, parla, volia informació, i ell, doncs, està en una... No és fàcil, no és fàcil estar tota una escena d'uns 9-10 minuts sense parlar, eh? Perquè aquí el director volia intenció, tot i que hi hagués una arpillera al cap, volia intenció de cap, volia respiració... Un cos també parla. Ell està a fosques, no sap per on li vindran. Partim d'un text teatral? Sí, és una obra de Mario Benedetti, aquest poeta, assagista, autor uruguaià, que ja és mort, no? A veure si l'he matat abans d'hora, no, ja és mort. Això a vegades aquestes coses passen. Sí, ja és mort. I l'obra és de l'any 79, després del cop d'estat d'Uruguai, que hi va haver, i aleshores nosaltres l'hem d'alguna manera actualitzat amb el llenguatge i amb alguns detalls d'ara, i la gent la sentirà molt més propera, perquè si no ell tenia uns giros sud-americanos, no? Que a vegades et fan allunyar, i nosaltres el que hem fet l'hem castellanitzat. I la portem més cap aquí. Sí. Això de la intenció, eh? Quan tu estàs en la primera part sense dir res. Deia, si partiu d'un text teatral, precisament si s'indica això, o és una part en què el director hi pots jugar, hi pots entrar tu a donar-li una mica més la teva visió, no? L'autor Benedetti posa moltes notes, no? Allò que dius, ara se revuelve, me lea la cabeza. Sí. En principi, perdona, però en principi estava concebida com a novel·la, Pedro i el Capitán. El que passa és que es va engrescar l'home i va dir, vinga, va, oh, em surten diàlegs aquí, doncs això es diu obra de teatre. Pues i li va sortir una gran obra, una de les obres més reconegudes a Llatinoamèrica, és de les poques obres que s'han escrit sobre la tortura. Estrany. Jo quan em vaig posar a buscar, vaig veure que s'havia escrit molt poc, així com s'han fet moltes pel·lícules sobre la tortura, teatre s'ha escrit molt poc. Molt poc.
Després anem a l'estadística esgarrifosa que hi ha de la tortura al món, eh? Però abans, això que dèiem, les indicacions, quin marge tu, com a director, has tingut a l'hora de portar-ho a l'escenari, això? Nosaltres vam entrar en contacte amb la fundació d'ell, de Benedetti, que està a Sud-amèrica, per demanar els permisos de l'obra. Tenim els drets, diguéssim, per explotar-la aquesta temporada. I ens van demanar que no canviéssim ni una coma. I amb això hem fet de més i de menys, perquè ho hem castellanitzat, però vaja, hem sigut bastant fidels a l'estructura de l'obra. Ell presenta una estructura que ens és vàlida i aleshores hem sigut bastant fidels a les indicacions d'ell. L'únic que sí que li hem donat un aire... Ell, en el pròleg de l'obra, diu no he estalviat els moments que poden ser, dins de la situació esgarrifosa, moments que poden ser còmics, o la ironia d'ells dos, el seu diàleg. De fet, són dos converses de dues persones intel·ligents, més o menys, no? I aleshores nosaltres ens hem agafat això, aquestes paraules de Benedetti, i li hem intentat apretar aquests moments que poden ser no còmics, però com a més simpàtics. És a dir, que poden provocar el somriure a l'espectador, malgrat estigui veient una situació esgarrifosa. És que fort. Fins i tot el públic potser en algun moment diu hòstia, estic rient. Sí, estic rient d'això. Sí, també busquem això. Per fer-ho també una mica més lleugera, és a dir, que t'entri tot el contingut, però no cal ser truculent. Tot i que l'espectador sí que... Jo crec, jo com a espectador, es passa per diferents fases. Una vegada comences a assajar, es passa per moltes fases, i una de les fases més interessants és quan tu, que ja ho tens molt interioritzat i ja has fet totes les capes actorals, ho veus com a espectador, perquè tens aquesta possibilitat de veure-ho des de fora, no? I des de fora sí que hi ha moments que Benedetti intencionalment tracta molt el sarcasme, la ironia, sobretot en el personatge del Pedro, no? Que l'única defensa que té és la seva negativa. Se sap del Pedro? Se sap qui és? Per què acaba assegut en aquesta cadira? Se sap per què acaba torturat? Sense fer spoilers, eh? Vull dir, o potser no és el de menys, i aquí ens centrem més en la relació que hi ha entre ells dos, les polaritats que es puguin establir entre ells dos. Pel que s'intueix... En moments de proximitat, que segur que hi deuen ser. Perquè s'intueix és algú que és antisistema, d'alguna manera, no? I aleshores el policia és el del sistema i diu doncs vull tots els noms de tots vosaltres. I bàsicament és això, però no és realment... L'interessant jo crec que és la dissecció que fa Benedetti de la figura del capità. Ah, el capità. Sí, perquè s'arriba a preguntar què fa que una persona normal arribi a convertir-se en un torturador. Quins processos ha passat, quins mecanismes. I realment ho explica i és esgarrifós. No? Tot el camí que explica... Al cap i a la fi tracta la psique humana, o sigui, fa un estudi psicològic, psiquiàtric, d'un personatge tan truculent com pot ser un torturador, no? Com aquest senyor pot arribar a casa i donar-li un petó a la seva dona després d'haver fet el que ha fet a la tarda, no? I prendre's un cafè amb llet tranquil·lament després de tindre les mans tacades de sang. Per preparar l'obra, amb quant de temps heu treballat? Com ha sigut el procés de creació? Amb molt temps hem treballat, perquè com que sabíem que l'havíem d'adaptar d'alguna manera i fer-la amb el nostre, hem fet lectures, hem fet molt de treball de taula, i això va bé després quan et poses a l'escena, perquè tothom sabem el camí que hem de tirar, no? I en aquest aspecte, molt bé treballar amb molt de temps. Arribem al punt d'estrena, que serà, doncs, aviat, no? D'aquí dos dies. Sí, i amb una maduresa que dius, oh, quin gust, no? Tranquil·litat, que potser a vegades has d'anar... No hem tingut cap toro, saps? Allò, corre, no arribem. Hem arribat i estem ara plàcidament esperant el dia d'estrena. Si no hagués sigut així, l'obra no respiraria com està respirant. Ara els assajos generals que dona goig. Sí, és un gust, és un gust. Procés emocional teu durant l'obra? Ui... És complexa. Quina pregunta ara he fet? No. És una pregunta que me l'esperava que la fessis. O sigui, l'han fet i me l'he estudiat a casa. Sí, és la teva. Cuando me pregunten, pero... No, el procés... Bueno, jo soc estudiant de l'Institut del Teatre, llavors, bueno, fèiem diferents... Agafàvem diferents filòsofs, Stanislavski, per exemple, li escau molt bé per aquest personatge, perquè el dolor ha de ser intern, i el dolor l'ha de veure l'espectador respirat, no amb el crit. Llavors, jo el que he fet, he agafat moltes notícies de tortures actuals, que jo em pensava que ja no hi havia tortures avui en dia, i bé, he fet un recull del que han viscut aquestes persones, no?
I a partir d'aquí, sobretot, molt de treball intern a nivell de per què està aquí, de molts perquès. William Lighton és un escriptor teatral, parla molt dels perquès abans d'entrar a escena. Per què estàs aquí? Per què entraràs? Per què? Llavors, jo em vaig fer un llistat de potser 200 perquès. Estava allí aquell personatge. No m'ho havies dit, això? No t'ho havia dit? No. Ho tinc a casa, ja t'ho passava. Val. Portes. Però venien amb la feina feta, sí, veus? Gairebé, 198 perquès tenia el personatge del Pedro. Ajuda molt, sí, perquè sí. et dona molta informació sobre el personatge. Sí, sí. Ha anat bé aquesta pregunta, perquè hem fet un making of de com es prepara un paper, però a la gent es pensa que és sortir a l'escenari i dir el text, i és bé que estàs interpretant, però hi ha un treball al darrere, important. Sí, sí, tant d'un com l'altre. Són papers difícils, i si no els fas versemblants, el públic s'allunya, no? I els has de fer que la gent pugui sentir una empatia o antipatia, però que la gent es motivi amb alguna cosa. El capitan resulta intimidatori? Un cop tu com a públic vist des del... Ai, quina cara han fet tu? Jo diria que al principi no. Al principi l'espectador l'estimarà. L'estimarà. Sí, perquè és el poli bo, és el que entre la sessió i sessió de tortura parla. De fet, no es veu res de tortura, que la gent estigui tranquil·la, no es veu tortura, només són converses. I diguéssim, és l'intríngulis psicològic dels personatges, lo interessant. No hi ha un moment leobàstic, saltissar... No hi ha res d'això. Detritus al dolent. Però és interessant, no?, les converses entre els dos. Això sí que et fa estar amatent i atent. Com un va guanyant a l'altre, i l'altre el guanya, i l'altre perd. És un partit de tennis. És un partit de tennis. Brutal. Sí, i requereix molta veritat, agafant les teves paraules, requereix que internament els personatges siguin molt creïbles i que l'espectador empatitzi, no?, amb ells. Aquí us tenim el divendres, el dissabte, el diumenge... Dissabte, tarda, nit. Sí, dues sessions, no? Dos quarts de set, dos quarts de nou. Sí, perquè hi ha gent que vol anar tard al teatre, doncs, per la tarda. Li posem fàcil. Li posem fàcil, i tant. T'acabareu cansats, eh? Oh! Em veig sobretot que la pallissa està cansat. De mala manera. Sí, sí. Dos de cada tres països encara torturen. Dos de cada tres. Ja podríem dir tres de tres, és a dir, tots. Que no falta res perquè sigui a tots els països tinguem casos de tortura. Això és el que diu Amnistia Internacional. I deu ser veritat. Sí, sí. I tortura, que ens sembla que sigui una paraula molt llunyana, però no, no. A l'estat espanyol es tortura. A Catalunya també es tortura. Hi ha denúncies de comissaries, de policies o de guàrdies civils o no sé què, que estan en plena vigència i estan als jutjats. Vull dir que se segueix torturant al costat de casa nostra. Terrible, eh, aquesta dada? Molt. Sí, sí. Jo quan la va buscar l'Oriol em vaig quedar esgarrifat. A més a més, tortura, no? Són els règims dictatorials a l'Argentina de Pinochet, per exemple, però aquí hem tingut el franquisme no fa pas tants anys. Sembla que la comoditat del dia a dia ens aporta a oblidar, no? Sí, però aquí, recordem-nos en plena democràcia, la comissaria d'Incharrondo i tot això, i el general Galindo, torturadors, no? La Saizabala. Sí, el cas de la Saizabala, tortura d'estat, terrorisme d'estat, no? Sí, sí, encara és vigent, no? No és una cosa ni antiga ni llunyana, malauradament. Malauradament. Per proximitat i sobre l'escenari en clau fictícia, la tenim a la Sala Trona Ormanyà aquest cap de setmana. Ens n'hem parlat el seu director, un dels seus dos actors, Oriol Pep. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. I el que fem ara mateix, no deixem de parlar en clau psicològica, perquè ens n'anem cap a la quarta edició del Sicurd. Esperança. Alegria. Por. Vergonya. Tristesa. Ràbia, remordiment, passió, compassió, empatia, ressentiment, gelosia, estima, nostàlgia, memòria, superació, tensió, angoixa, felicitat. Tarja de presentació, que ja ho heu vist, la quarta edició d'un certamen que va arribar fa un temps i
jo crec que podem dir que s'ha quedat per molt de temps més. Un dels seus pares espirituals i màxims responsables és el Jaume Descarrega. Benvingut, què tal, com estàs? Hola, i tal, com estem? A vegades coses que no es veuen a la tele, i és que quan justament teníem el tràiler de l'edició d'enguany, li estava comentant al Jaume, és molt xulo, la música és molt xula, l'estil és molt xulo, i em deies que heu repetit la fórmula, eh? Sí, hem repetit fórmula perquè el que fem és, després d'acabar el festival, passem per tots els instituts i els centres d'atenció primària, i centres d'educació primària que ens ho demanen, i justament l'any passat, quan vam passar amb el format aquest, els alumnes ens van dir que entenien perfectament què era el que nosaltres volíem transmetre, que era la salut mental. Llavors vam pensar que era una bona manera d'escollir, com dèiem, un dels trailers de l'any passat, per no revelar res dels que hi ha aquest any, per poder parlar de quina és la concepció que tenim nosaltres de la salut mental des del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya. Centres d'educació primària, de fet, el seu curs s'estructura al voltant de tres seccions, l'EduCurt, l'EduCurt Express i la secció oficial. EduCurt i EduCurt Express estan destinats precisament a alumnes de l'ESO. Alumnes de l'ESO, debat, de cicles formatius i fins i tot de la universitat. Com dèiem, és una aposta perquè aquest tema, el de la promoció i la prevenció en l'àmbit de la salut mental, pot arribar als més joves. El que fem és, com dèiem, poder compartir amb ells, amb alguns dels cursos que s'han projectat l'edició ja passada, què entenen ells per salut mental, i això fa que, com dèiem, en cadascuna de les edicions del festival incloem l'EduCurt, que és una de les categories, com dèiem, que el que fa és, per tot l'estat espanyol, demanar que al llarg de tot un any que han pogut fer també en un curs que tingui un màxim de 20 minuts, i, en canvi, la categoria EduCurt Express, que està exclusivament dedicada als centres que són d'aquí de Catalunya, és un curtmetratge que han de fer en 48 hores. Ells divendres arriben al Col·legi de Psicologia, nosaltres els donem un objecte, aquest any una frase també, i els donem tres localitzacions concretes que ells desconeixen fins divendres que els hi diem, i això permet que la seva creativitat, encara que ja portin una idea feta de què volen plantejar al voltant de la salut mental i aquest curt, l'hagin de poder després traduir amb un curtmetratge que dura 5 minuts, perquè evidentment en 48 hores no pots demanar meravelles de temps. Però és molt difícil, i en aquest sentit, en el bon sentit, no? I sí, perquè els obliga, com dèiem, a integrar coses, per exemple, l'objecte que nosaltres els hi donem, que només sabem el Josep Bar, el director cinematogràfic del Psicurt i jo, que serà el que inclourem, no? Per tant, bé, posar elements que dificultin una mica més la seva fantasia, la imaginació, la creativitat, creiem que és un incentiu per poder animar-los a que participin. Quina cara fan els alumnes, els més joves, quan se'ls parla de les malalties mentals, com a nosaltres no se'ns va parlar? Mira, jo diria que aquesta és la primera de les qüestions que plantegen. Com deies, tu ara parlem de malalties mentals, quan nosaltres el que parlem és de salut mental. Epa! I la salut mental, com dèiem, inclou, per una part, les malalties mentals, però també inclou tot allò que té a veure amb les emocions, els pensaments, les relacions, que poden ser a nivell familiar, d'amistat, laboral, educativa. Per tant, el primer que deixem ben clar és que la salut mental té un ventall molt ampli i que això és la intenció que nosaltres volem transmetre, que precisament, fins i tot ara diríem, que molts dels cursos que arriben a la secció oficial, que deies tu, que és la que és de la gent que es dedica al cinema, molts d'ells no tenen a veure amb patologies, sinó que tenen a veure, com dèiem, amb la manera de relacionar-se un amb si mateix, amb els altres, i com això ho pot transmetre d'una manera determinada. Per tant, es parla d'emocions, es parla de pensaments, d'idees, d'imaginació, de fantasia, d'un munt de qüestions que llavors a ells els permet veure que sí, evidentment, hi ha determinades qüestions, sobretot amb els joves, els interessa el tema del bullying, de les qüestions que tenen a veure també amb les noves tecnologies, coses que realment són preocupacions que estan en l'àmbit de la societat, però amplien, com dèiem, el ventall, i quan nosaltres posem curts, ells, que han vist també la promo, es refereixen a la promo com a un curt més. I per tant indica que, com dèiem, alegria, tristesa, ràbia, felicitat, són conceptes que hi són sempre. 3 dies, 32 curts seleccionats d'un total de 294 que s'han presentat. Quina feinada, eh? I sí, tenim la sort, ja des de la primera de les edicions, d'haver rebut, com dèiem, un gran nombre de treballs de professionals, que ens permet pensar que el Psicurt està agafant volada i que és un festival que s'està, com dèiem, implantant també en l'àmbit dels professionals. A més, és difícil per nosaltres perquè tenim un màxim de temps, perquè fem 5 passes al llarg del cap de setmana que fem el festival, i per tant, segons la durada que tinguin els curs, en podem escollir més o en podem escollir menys. Per tant, l'any passat em sembla que eren 25 i aquest any hem pogut augmentar a 32, i això permet, com dèiem, que aquest any, per exemple, a la secció oficial tinguem el que és la secció de ficció
I així com l'any passat teníem a banda de ficció el documental, aquest any tenim secció del que seria la ficció, però també tenim la secció d'animació. Això permet que la ficció és sempre fixa, però un any tenim documental i el següent tenim, com dèiem, animació, la qual cosa permet que es puguin recuperar les persones que es dediquen a fer justament tot aquest treball en aquest àmbit de documentals i d'animació. Tenim imatges de fa, crec que dos anys, vaja, és el 2017. Aquesta, si no recordo malament, és de l'any passat. Sí, és de l'any passat. És de l'edició de l'any passat, de la gala final que es va acabar fent. Festival de curtmetratges, 2017, aquí us tenim. Perquè hi ha premis. Qui otorga els premis? Hi ha un jurat? Sí, tenim un jurat, com dèiem, que està format per quatre professionals de l'àmbit cinematogràfic i quatre professionals de l'àmbit psicològic, tots ells del Col·legi de Psicologia, perquè així, com dèiem, entre la tècnica i l'aspecte que té a veure amb l'àmbit del que seria la salut mental, es pugui fer doncs, això, no? un equilibri més o menys. Aquest, com dèiem, otorguen uns premis, que són els premis, diríem, de la secció oficial, i després hi ha un premi que no hi participen, com dèiem, no el jurat, sinó que participa el públic. És el premi del públic que, com dèiem, a més mostra si el públic ha coincidit o no amb les eleccions que han fet aquests membres del jurat. I algun any ha coincidit i en d'altres, en canvi, no. La qual cosa permet veure aquest ampli ventall de registres que pot tenir el públic, l'espectador, a l'hora de què és el que l'impacta, què és el que l'emociona, què és el que li arriba. No? I això per nosaltres creiem que és un afegit important. El que trobo molt xulo, molt positiu, és que s'acosti el concepte de salut mental, com molt bé m'ajustaves fa un momentet, Jaume, en totes les seves vessants, a la gent més jove, que no deixen de ser la societat del futur, per tant, el coneixement creix. Si després, si tenim temps i aprofundim, ja em dieu quanta estona tenim, companys, per endavant, perquè abans el que no puc deixar passar és el film inaugural, que és el d'aquest dijous, dia 10, a Campeones. Això que és, l'estic mirant a trossets. Bueno, sí, a trossets, ho he de reconèixer, però és que m'encanta, és brutal. Sí, vam pensar que era una molt bona pel·lícula, vam tindre la sort, com dèiem, de tenir dues edicions endarrere. El Javier Fesser, que va presentar un curt i que va guanyar un segon premi amb 17 anys juntos, va estar en el moment en què justament estàvem al tema de Campeones, i llavors vam dir, escolta'm, en algun moment determinat haurem de poder portar Campeones per inaugurar també el festival. Tenim la sort aquest any de poder comptar amb el guionista, amb el David Marquès, la qual cosa ens permet, com dèiem, tindre aquella persona que ha creat els diàlegs, les situacions, i creiem que això, com dèiem, no és un element important. Per tant, farem la projecció, com dèiem, que després de la inauguració dels quarts de vuit oficial que farem, tindrem la sort de poder veure el llargmetratge i després compartir amb ell un col·loqui. Creiem que això és el que la gent també desitja, no? Poder compartir amb aquelles persones que han creat alguna cosa, què és el que els arriba també ells, quines emocions els hi ha despertat, quins sentiments, quines reflexions els hi ha fet, no? Poder compartir amb el company que tenen la butaca al costat. Creiem que aquesta és una bona manera de poder, com dèiem, posar-li paraules en una societat, com dèiem, que cada dia és una societat que intenta lliurar-se de la pressa que ens porta tots, doncs, i que té pocs espais de paraula. No, a més a més, jo li preguntaria, una és, els protagonistes, hi ha algun d'ells que sigui actor, sí o no? I, a banda d'això, si hi ha moments que acaben sortint a la pel·lícula que són improvisats, sí o no? Perquè hi ha moments, és molt hilarant. Si, de debò, si no l'heu vist, Campeones, sisplau, segur que molts ja l'heu vist. Mireu-la, és molt divertida, a més a més, et fa riure de coses, hosti, però què estic rient, no? I t'acosta molt a aquestes persones. És la proximitat. És molt tendre, molt bonica. Com dius tu, és la proximitat, no?, de coses que ens toquen a tots, de sentiments que en un moment determinat tots pensem que hem pogut viure per una o altra situació, i això crec que és el que fa que sigui una pel·lícula que hagi tingut tant d'èxit com ha tingut precisament Campeones, no? Per tant, li transmetrem les preguntes, ja que tenim un col·loqui amb ell. Crec que no eren actors, algun d'ells sí que segueix sent actor, perquè ho sabem precisament a partir d'haver sigut Campeones, però com dèiem és una pel·lícula que toca i toca molt i ens sembla una molt bona manera de poder inaugurar un festival que parla justament d'això. I amb el seu guionista, que de fet no deixa de ser el que ha muntat l'estructura de tota aquesta història, èxit de taquilla, èxit de crítica, ha sigut una de les pel·lícules que hem vist aquests últims mesos molt xules. El que et dèiem, tenim un minutet, salut mental, gent jove, societat del futur, s'està plantant una bona llavor? És a dir, en el sentit que cada vegada ho tindrem més clar i hi haurà menys prejudicis?
Crec que aquesta era la labor que hem de fer aquells que es dedicàvem a aquest àmbit, no? Jo diria àmbit sanitari, educatiu, amb l'àmbit cultural, fins i tot. Plantejava també, et comentava abans, que tenim la sort de tenir el dissabte al matí també un documental, que és el documental Déu-n'hi-do, amb la Mireia Ros, concretament, i que vindrà, a més, acompanyada per una de les protagonistes, i que ens agradarà poder-les tenir, perquè precisament és un documental que s'ha fet pensant, com dèiem, en persones que tenen síndrome de Down o bé una discapacitat intel·lectual, i que realment s'aproxima, com dèiem, no, al fet de pensar que totes aquestes coses que abans estaven en un calaix, a poc es poden anar obrint a la societat. Mentre hi hagi recolzaments des d'institucions i, com dèiem, mentre determinats espais, com per exemple sanitat, pugui pensar que els professionals en l'àmbit de la prevenció i la promoció són necessaris més enllà de la intervenció, aquesta serà una aposta clara que, com dèiem, nosaltres creiem que és important de poder tirar endavant. Per tant, qualsevol projecte que doni veu a la relació entre la cultura i l'àmbit sanitari, per parlar del que nosaltres ens estem referint, però també en el social, en l'educatiu, no, per nosaltres és una bona cosa que permet, com dèiem, no, que es pugui fer altaveu d'aquestes qüestions que fins ara, com dèiem, eren una mica residuals i que el que es pretén que puguin ser-ho, no? Jaume Descàrrega, doncs moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres avui. Que vagi molt bé aquesta edició i, bueno, i esperarem la cinquena amb candeletes, que es diu. Moltes gràcies. Ens veiem a la propera. Doncs el que fem ara mateix és anar a publicitat i després seguim aquí a TAC 12 amb la recomanació que ens porta avui en Joan Reig. Fins ara. Ja tornem a ser amb tots vosaltres a l'Auditori 1.2 d'aquesta setmana i, com no pot ser d'altra manera, comencem la segona part del programa amb Joan Reig, recomanació d'aquesta setmana. Jo, clar, jo pel nom del grup he pensat, i t'ho he dit, dic que són estrangers aquests, i diu, no! Diu, no, són estrangers. Empty Cage, que vol dir gàbia tancada, ho dic bé o no? Buida. Seria Empty Cage. Ah, buida, exacte. Sí, la gàbia buida. Empty Cage, gàbia buida. S'ha escapat el pardal. Tenen el nom estranger, que dius tu? Allò que tens, se t'escaparà el pardal, se'ls ha escapat. Tenen el nom en anglès, però són ben catalans, són de Rubí, del Vallès. Al Vallès hi ha hagut sempre tradició musical. Al voltant de Sabadell, per exemple, BB57, que ara han tornat, després de molts anys d'haver-ho deixat, grups dels 90, també com la Madame, pioners del nou rock català dels 90, els Bards, els Tancat per Defunció, la Gran Aventura, i ara, des de fa una colla d'anys, hi ha aquest duo de Rubí, concretament, que van guanyar el Sona Nou, el concurs Sona Nou, el 2012, i l'any següent, el 13, van enregistrar aquest primer disc, que es diu Tal com Raja. Es presenten com a duo, són guitarra i veu, i bateria, o sigui, sense baix, prescindeixen del baix. Una mica a imatge i semblança de grups com, per exemple, els americans de White Stripes, o bé com aquests que ara estan molt de moda, els Black Keys, no? Que també són guitarra i veu i bateria. Anant una mica a l'essència del rock and roll, amb moltes influències del blues més bastard, no? I amb aquest primer disc, que va estar produït per el Xerí Maristé, el van gravar a Musicland, ja es notaven les influències de sobretot nord-americanes, d'aquest rock and roll cru, amb molta pàtina de blues, no? amb lletres crues, i ara acaben de treure aquest, que es diu Moneda de Tres Cares, una mica insistint amb aquest estil, no? Encara més cru, amb un so brut, volgudament brut, molt contundent, i amb lletres crues, també, i fins i tot, m'atreviria a dir, violentes. Si el nostre company... Violentes, Déu-n'hi-do. Violentes, fins canten i tot. Canten en català, això, violentes, sí, sí. Del punt de vista no d'incitar la violència, sinó que el que expliquen són coses, a vegades, violentes i sòrdides, no? Tenim aquí el primer videoclip, el primer single, que Corina. Es diu Últim Batec. Surten ells com a personatges. Recomano a la gent que vagi al YouTube, i perquè nosaltres no el podrem ensenyar, malauradament, fins al final. Té un final molt divertit, tot i que el vídeo és una mica violent. Espero que no, ara que això de la violència, no? Que sembla que sí, és, sí. Ara
Tot és violència... Avui hem parlat de tortura i tortura, de torturar sí. i tortura. Exacte. És una mica el plantejament del que veiem fa una estona. Mica, Grau, és una mica això. Evidentment, aquí hi ha violència teatralitzada, no? Sí, per sí, tant, sí, no, sí, sí. No crec que ens pugui acusar l'auditori de gran cosa. No, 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 i ara... Van forts, eh? Però... Bueno, és el que no es veu a l'obra de teatre, que els moments de tortura se li deixen. El que pega en aquest moment és el bateria i que és en Gerard Tort i el Sergi Estella és el que rep, eh? És el guitarra i veu. Sí que tenen aquesta sonoritat Black Keys, eh? Sí, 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 sí. Si escoltem una mica... Cendra, només es val i cendra és tot el que ens heu deixat fins aquí. Sempre deixeu una metja encesa. Està enregistrat a Estudis Ultramarinos, a Sant Feliu de Guíxols, pel Víctor García, que és uns estudis on s'hi ha gravat molt de hardcore, molt, diguéssim, que el saben fer sonar les guitarres amb contundència. No? És un singelasso, això, eh? Sí. Sí, sí, sí. L'estic escoltant de fons i m'està enganxant, però molt, eh? A mi una que m'agrada molt, és sí. Teixits, que seria la cançó, precisament, menys Empty Cage, no? Perquè amb aquestes cançons generalment mana el riff, no? El riff, pels que la gent que no estigui bregat amb la música, és la melodia que fa la guitarra, uh-huh. no? Una melodia generalment molt rítmica, també, no? I que és el que porta tota la cançó. I, en canvi, en la cançó Teixits és molt més melòdica que la resta. És un disc, dintre d'aquest estil, poder més variat que el primer, i res, i és la recomanació que tinc per tu i per pels nostres espectadors aquesta setmana. Perfecte, Joan, ens quedem amb això i és teu el CD? Tots dos són meus, sí. Ja, pagats, i tot, eh? Com els deixaràs? I tant, si te'ls deixo. Anem a les recomanacions de l'amic Rossic. A veure què tenim. Comencem l'apartat de recomanacions d'aquesta setmana fixant-nos en una proposta literària. Del periodista i poeta Enrique Villagrasa ens presenta un dels seus poemaris més personals i rigorosos. Es tracta del segon volum de la trilogia que va encetar aquest mateix any amb el poemari Queda tu sombra. A la llibreria La Capona Entre Amics, el poeta va presentar la segona entrega d'aquesta trilogia. A la poesia Sabe Esperar, Villagrasa juga amb el llenguatge inspirant-se, entre altres, en records de la seva infància. Lo que hace es recoger todas aquellas cosas, hechos, recuerdos, memoria de mi infancia, el juego con el lenguaje, el bregar y partirte el cobre con la poesía, echarle un pulso a esa poesía, a esa palabra sujeta a ritmo, y hablar de aquello que tienes más cercano, de aquellas cosas que te son más cercanas. Pues desde tus primeras lecturas a tus experiencias con tu abuelo que era labrador o con tu padre que cargaba hacían los cartuchos para ir a cazar, y de todo eso hablar porque es lo que realmente conoces, aparte del amor, la vida, eso que todos los poetas seguimos hablando. De la literatura a la dramatúrgia, anem a la capital de l'Alt Camp perquè Valls torna a viatjar aquest cap de setmana al país del Mai Més, a la mà del grup del teatre principal. El GTP recupera la revisió del clàssic de Barri, que el curs passat en la seva estrena van veure més d'un miler d'espectadors. Enguany, el GTP inclou una nova cançó en aquest espectacle musical que posa dalt de l'escenari una trentena de joves actors i actrius del planter del grup del teatre ballenc. Les aventures de Peter Pan en un món màgic de pirates, fades i nois perduts tornaran a l'escenari del principal de Valls entre l'11 i el 13 d'octubre. Seguim a Valls per aturar-nos en una mostra fotogràfica que trobem a la sala Sant Roc. La dona i la terra és el títol de la mostra que s'hi exposa fins al 13 d'octubre. Es tracta d'una visió personal que presenta la mirada de 12 dones i la seva relació amb la terra. Un recull de fotografies realitzat per Helena Milà Fortuny, guanyadora amb aquest treball de la primera beca de fotografia Pere Català i Pi. La mostra s'emmarca dins una proposta més àmplia que sota el títol de mitgera s'ha escampat fotografies gegants per les parets de diversos solars buits del barri antic de Valls. Finalment, tancarem l'apartat de recomanacions passant-nos per la capsa de música on divendres trobarem els Harrison Ford Fiesta, que al març del 2018 van presentar el seu segon treball discogràfic, La Festa. Els tarragonins els acompanyaran en aquest programa musical a la Tabacalera, els mallorquins o Soleone. Arriba, doncs, el moment ja de conèixer més a prop el grup que ens visita avui, eh? Són la Sutil, i són de Tarragona. És un grup que gairebé no fa ni un any. O sigui, són molt joves elles, com a persones, diguéssim, sí. I molt jove el grup. Uh-huh. És veritat o no? Paula, sí, sí, clar. Nerea i Cris, què tal? Benvingudes. Hola. És veritat això que he dit? Sí, sí, sí. Sou molt joves de tota manera. Som molt joves. Sí. Els veus, la Greta? I el grup també, perquè sí, sí. Quan fa que esteu en actiu? Les tres sí, menys d'un any, com has dit. Menys d'un any, sí, eh? Sí, sí, sí. Escolta'm, què fa que un dia si diu que fa la guitarra
Com va anar això? A mí me regaló el bajo Paula. Ah, a los 18 sí. años. Sí, sí, ya estaba buscando con... Venga, yo toco la guitarra, tú has de tocar alguna cosa. Sí, sí. Sí. Sempre m'agradava i ella em va regalar amb un altre amic. Era aquest Fender Mustang tan maco? No. Era un altre. De color verd. Més de segona mà. Sonava regular. Sonava fatal, però bueno. Però vam començar així, sí. La Cris ve d'Algeciras. ¿Qué hace una chica como tú en un sitio como este? És una cançó dels Burning, però jo m'ho faig vindre bé per preguntar-te... Pues nada, circunstancia de la vida. Te llevan un sitio y a otro, pues aquí estoy. ¿Y hace poco que estás aquí o...? Hace 2 años. 2 años. Sí. Y con 2 años me explicabas que ya estás en 2 grupos sí. de Tarragona. Sí. O sea, el tercer año ya, otro grupo... No, no. No me deja. ¿Cómo os va a conèixer entre...? Porque ella es la darrera incorporación a Sutil, ¿oi? Sí, Nerea y yo nos conocíamos de la escuela de fa, bueno, fa un año, fa 11, 12, 13 años. Sí, i vam tocar en un festival a Woodstock al juny i ella tocava amb els Patricio Suvicio, que és la banda que té, i ens vam veure allà i va estar guai, va sonar molt guai. Festival a la capsa de l'Associació de Músics, sí, sí. que enguany estava dedicat al festival de Woodstock. Sí. Vam tocar a Woodstock, no? Dic, cuidao. Sí. No, sí. Al festival de Woodstock. Dedicat al festival... Passada, sí. Recordant el festival de Woodstock i allí tocàveu vosaltres... I ells van tocar després. I allí vau dir, va haver com un flatxasso, no? Sí. Dic, bé o no? Sí. Bueno, va ser més tard, no? Perquè, sí. Bueno, diguem que sí. Vam sí, conèixer, sí. Després vam coincidir amb un altre concert i ja vam dir, bueno, a veure si toquem una vegada, no sé què, i mira, va sortir. Es van quedar sense bateria, la teníem a ella i... Molt bé. El fet de ser dones és expressament o és casualitat? Sí, sí, sí. Nosaltres, bueno, reivindiqueu el fet d'allò, de Riot Girls, eh? Sí, perquè si ella fos un home, per exemple, si el bateria fos un home, dirien que la música sona bé perquè són home, perquè hi ha un home i que tot ho fa l'home, no? A vegades, aquestes coses. I ja callo. A més, el jardiner. Molt bé, com veieu, són fresques, la seva música és fresca i elles també són fresques com arròs. Escolta'm, quines influències... us reconeixeu en la vostra música? Bueno, jo per part del Vines diria The Cure. Warpaint també m'agrada molt. Bueno, després tu, bateria. Què? La Cris, què música? Diria rock, en general. Rock en general, però des de Guns N' Roses, Elvis Presley o... Todo. Tot, eh? Un poco... Desde que estoy con ella es un poco más tipo al Jay y... No indie. Todo lo moderno. No indie. Se ha puesto las pilas. Muse, no ¿Hace sé. Mucho que tocas la batería? 8 años. Sí, o sea, en Algeciras ya tocabas sí. la batería, habías estado con grupos, o sea, que eres la más experimentada. Y la más buena, sí. Del conjunto. Y la más buena, digo, una idea. La más vieja, eso sí. Bueno, en catalán, bella y bella sí. es... Cambies una letra, no, también no, es... Més bella amb B alta, no? Que sí? Sí, bella amb B alta i tal. Amb B alta, clar que sí. Clar. Tu quines influències, jo, Paula, Coldplay, et reconeixes Coldplay. Tu? Coldplay. U2, però Coldplay. Sí. Però Coldplay d'abans, eh? Quan eren bons. Encara són bons, però... Escolta, heu vingut per... Bé, hi ha grups femenins perquè, escolta, reivindiqueu les dones en el món del rock i en el món del pop, però els referents de moments que m'heu dit fins ara són... Bueno, Warpaint són tot dones. Ah, però aquest no els coneixia, per això acabo per de fotre la pota. Per això, perquè són dones. Tu creus que no els conec per això, no? Sí, segurament. Sí, perquè tu veus grups que són d'homes i estan al mateix calibre, al mateix gènere, i unes estan aquí a un festival i les altres estan aquí. I és sí. com... Bueno, jo també crec que també hi ha una mica de discriminació positiva, en aquest aspecte. Que a vegades hi ha dones que només per ser dones... bueno, podria ficar un exemple, però no us ficaré. No. Bueno, però també per un grup de dones que ja donem tots els homes que hi ha. Sí, no, clar, és veritat, sí. Sí, sí, o sigui, hi ha discriminació positiva, però és necessària. Ho trobo fantàstic. Veig que veniu guerreres i m'agrada molt. Jo soc de Constantí, vaig ser guerrera. Tu tens orígens a Constantí, ja no deia jo que la cara em sonava. La cara em sonava. Sí, és de Catàpies, que hi voleu fer. Ara la gent de Constantí, quan m'adroni pel carrer, diré, aquella xiqueta de Catàpies, però de qui és filla? M'ho he d'explicar i tot això. Escolteu, sou aquí perquè promocioneu unes actuacions que les tenim a tocar. Aneu a Anglaterra, fins i tot. Sí. Però comencem per la capsa. Torneu a la capsa, amb el vostre repertori sencer, re de covers, re de versions de Woodstock, el vostre repertori, el repertori de Sutil. Quin dia és això?
26 d'octubre. 26 d'octubre, dissabte. Sí. Compartiu escenari amb un altre grup, tinc entès. Sí. Ells toquen abans i després nosaltres. Sí, toquem amb Exiles, que toquen com a les... Jo crec que a les 7 comença o així, nosaltres toquem després. Una horeta cadascun i sí, està molt bé. Molt bé. I després anireu a l'altre extrem del Tarragonès, podríem dir. Anireu a Torredembarra. Sí, a la Traviesa. No? Toquem el dia 9 de novembre. Un lloc mític, no?, que... fent milers de concerts. I toquem en un grup de València que ja vam anar allà a tocar i ara ells venen. Com es diuen? Nathan Jaime Color Sound. Fan un rock, blues o així. Està molt guai. Molt rotllo Beatles i tot això. Molt bé. I després anem a Londres. Toquem el 21 de novembre. El 21 de novembre? A on? En quina sala? A Camden Town. Es diu The Monarch. Està molt bé. Com ha estat això, aquest contacte de... Xarxes. Va ser per Instagram. Vaig començar a seguir, perquè nosaltres sempre volem anar fora, a Anglaterra, a Europa, a tocar, i vam començar a seguir a dones, managers, festivals i tot això, i li va agradar, ens va parlar. Vam vindre al seu grup a tocar a l'octubre passat a Barcelona, i ara nosaltres anem. Sí, va ser supercuriós, perquè quan ens van contactar nosaltres només érem dues i no havíem tocat mai en directe. I llavors, només teníem un vídeo a YouTube. Només vam penjar un vídeo, una cançó que vam gravar, i ja està. I ens van, i van venir a veure'ns, després van tornar aquest estiu també a veure'ns a un concert, va dir, vale, ens agradeu i volem fer alguna cosa. Hem vist alguna cosa, aquesta gent? Sí, sembla. Qui fa les cançons? La lletra les fa jo. I de què parlen les lletres? No idea. Bueno, jo... Què vols transmetre? Sí, la meva inspiració és molt llibres, pel·lícules, però jo vull transmetre, no sé, nostàlgia. Sempre tenim la música, és una mica dark, la música, però les lletres més. Però la música li dona una melancolia que està guai. I lletres, no sé, de tot. Moments específics, no sé, la vida. I la tria de la llengua és per les influències que rebeu de la música que escolteu? Sí, jo per mi... Podríeu fer en castellà o podríeu fer en català? O... Sí, és que, bueno, sempre llibres i pel·lícules i tot en música és tot en anglès. O sigui, ja no va ser una decisió... Jo vull parlar, o sigui, vull escriure en anglès, em va sortir ja naturalment. Molt bé, noies, doncs gràcies per venir. Moltes gràcies. I amb quina cançó acomiadem el programa? Wonder. Wonder? Sí. Doncs moltes gràcies. A vosaltres. I quan tingueu alguna cosa sòlida, algun disco per ensenyar-nos, tornareu, eh? Merci. Sí? I tant. Gràcies. Doncs vinga. Gràcies, i fins la propera. Nosaltres, res, us deixem amb Sutil i tornem la setmana que ve, com sempre, aquí a l'Auditori 1.2. Adéu-siau. What we call for.